El fins aquesta temporada capità del Fraikin Balomano Granollers, David Resina, no continuarà la propera campanya lligat al seu club de tota la vida. Així ho ha anunciat avui el Club Balomano Granollers a les xarxes socials. Segons el comunicat, club i jugador no han pogut arribar a un acord per la seva renovació, pel que el jugador granollerí de 31 anys ha decidit retirar-se. Resina posa punt i final a tota una vida lligat al Club Balomano Granollers, on va entrar amb 10 anys a l'equip alaví. 21 anys després, 12 dels quals al primer equip, David Resina tanca la seva etapa com a jugador professional d'handbol, sent un mirall pels jugadors de la base i tota una referència en el primer equip d'Antonio Rama. L'extrem esquerra marxa havent escrit el seu nom a la història del club, sent el màxim golejador històric del Balomano Granollers en competició europea, amb 144 gols en 47 partits. En aquests 12 anys, al Fraikin Balomano Granollers, Resina ha jugat 267 partits, marcant fins a 639 gols. En tot aquest temps, el granollerí ha aconseguit una Lliga dels Pirineus, la temporada 2008-2009, un sotscampionat a la Recopa d'Europa, la 2009-2010, dos sotscampionats de Copa del Rei, 2013-2014, 2014-2015, tres sotscampionats de la Copa Sobal, de la 2013-2017, dos sotscampionats de la Supercopa d'Espanya, de 2014-2016, i el tercer lloc a la final a 4 de la Copa EHF, la temporada 2015-2016. Un currículum i una dedicació que l'ha convertit en tot un exemple de l'orgull i els valors del Club Balomano Granollers. El club ha anunciat la seva intenció d'homenatjar David Resina durant el transcurs de la propera temporada.